Arribem ara al moment de l'agenda. Amb ella repassem les activitats programades per aquesta setmana a Cardedeu. Demà el Casal de la Gent Gran presenta una doble vetllada literària. Jaume Rodri presenta les memòries de Sant Mossèn Josep Dalmau, titulades Un capellà rebel, un sacerdot lliure. I Josep Dalmau presentarà l'Evangeli de Jesús segons Jaume Rodri. Serà a les 8 del vespre. Dimecres, l'Ajuntament de Cardedeu presenta al Centre Cultural el projecte d'àrea estratègica residencial, que preveu la construcció de pisos protegits al poble. Serà a les 8 del vespre. I a la mateixa hora, però al Pla de la Calma, converses d'art amb Luz Broto, l'última protagonista del cicle Cardedeu amb l'art vigent. Aquest cap de setmana, l'Esbarjo Verdi projecta la pel·lícula italo-brasilera Estómago, de Marcos Jorge. Els passes seran dijous a les 10 de la nit, divendres a les 9 i diumenge a les 7 de la tarda. I diumenge a les 5, sessió de cinema infantil amb l'Aneguet Lleig i Jo, doblada al català. Dissabte a les 6 en punt, la plaça Sant Corneli acull una nova sessió del Sant Corneli Music. Aquest cap de setmana hi actua The New Beat Generation. Dissabte el Centre Cultural es representa l'obra El Profe, de Teatre Escela. Serà a les 10 de la nit i les entrades costen 10 euros. Fins aquest dissabte podeu veure a la Biblioteca Mar de Vilalba l'exposició de llibres sobre la igualtat, una activitat emmarcada dins dels actes del Dia Internacional de les Dones. Durant aquests dies s'inicien les jornades de portes obertes de les escoles i instituts de Cardedeu. Les Aigües obriran les seves portes demà a 3:15 de la tarda i dimecres a partir d'un 9:15 del matí. La jornada de portes obertes de l'Escola Germans Corbella serà dissabte a partir de les 11. L'Escola Dolors Granés ho farà els dies 16 de març a partir de 3:15 de la tarda i el 20 de març a partir de les 9 del matí. L'Escola Mil·lenari la celebra els dies 17 de març a partir de les 3 de la tarda i el 18 de març a partir d'un 9:45 del matí. Can Manent obrirà les seves portes el 18 de març a les 6 de la tarda. L'IES Manel Raspall també el 18 de març a partir de les 7 de la tarda. El SUI ho farà el 21 de març a les 11 del matí i el CESC Pla Marcell el 18 de març a les 6 de la tarda.